Benvinguts a La Remuntada, un podcast de vermut, reusenquisme i futbol. Doncs molt bona tarda a tots, roig i negres, què tal, com esteu? Venim d'una setmana perfecta. Intensa. I per nosaltres també. Ahir vam ser-hi al Cercle Central amb el nostre amic i company Joel. Joey, des d'aquí pels amics. Sí. Perdoneu-me avui si ensumo molt o... Això es pot interpretar molt malament. El Sergi no pren cocaïna, no s'ha sí. portat al cantó fosc, simplement està refredat, no, Sergi? No, exacte. Simplement porto un catarro de caldeu, pot ser pel partit de Copa del Rei, jo crec que... Jo vaig tornar el següent dia que semblava que tingués ressaca de negrita, paio. Per això... Sí que se'ns veu bé més il·luminats, eh? Sí, avui estrenem Foco. Estrenem Foco i, de fet, estrenem dues coses noves, Sergi. Què Que estrenem? la gent, si fica cosa pel xat, de fet, ja ho podràs veure per aquí d'aquí poc, sortireu en pantalla d'aquí poc. L'únic que tu el controlador tens una mica de delay Sí, per la connexió, però no passa res, la connexió avui va bé, no estem perdent fotogrames. I una altra cosa, i és que si seguiu, us subscriviu, doneu bits o alguns Farrite, també apareixereu a les alertes i, a més, lo important, en català. Ostres, m'encanta com se'ns veu amb aquest nou Foco. Al fons es veu molt més il·luminat, a nosaltres també ens afavoreix molt més. Veig molt maco avui. Ja no sortim... Pot ser que avui sigui perquè és el teu aniversari. Avui faig 21 anys, efectivament, Sergi, avui faig 21 anys. I a més, es veu això més vermell, ja no es veu rosa. Sí, és veritat, també. Inclús la paret aquesta del casal, que igual fa uns quants anys que no es pinta, també llueix molt millor. No passa res, nosaltres segurament quedarem segurs de mirar la càmera, però no passa res. No passa absolutament res. La qualitat davant de tot, nanos. Andreu, bona tarda, paio. Bueno, per on vols començar, senyor Nil? Què tal? Tenim moltes coses del que parlar, Tenim moltes coses. A mi m'agradaria avançar una cosa, però... Ens hem d'organitzar una mica. Jo avui vaig així, que senyors, és el meu aniversari, s'ha de celebrar. Jo ho celebro aquí la remuntada també, però jo tinc coses a fer després. Jo crec que ho agraireu també, el programa serà una mica més breu, anirem una mica més al gra. Seran temes pim-pam, farem les tres coses sempre. La prèvia, la carpeta seguits, que ja sabeu que dura menys de 3 minuts, i el postpartit. Finito. Ja també està. afegirem alguna cosa més, comentarem alguna cosa més que... Sí, alguna cosa. Per exemple, jo vinc amb una cosa que vull parlar, sobre les pancartes en dos idiomes. Jo crec que si volem una catalanització del club, doncs el Reus sempre ha sigut un club amb una identitat molt marcada en el catalanisme. Ja tenim un veí que podem dir que és més socialista, no? Té el certificat del PSOE. Nosaltres, jo crec que sempre hem sigut molt més catalanistes, per tant, les pancartes amb dos idiomes, sé que soc pesat amb això, però és igual, és la meva opinió, puc opinar el que vulgui, llavors. Jo crec que s'ha de fer en català. Evidentment. I més, quan poses la senyera al carnet de soci? L'altre dia vaig recollir el carnet de soci, hòstia... Tard l'has pillat. Sí, perquè la veritat és que amb les cues que hi ha a taquilles cada partit no m'aproparé tampoc entre setmanes. Que bueno, és bon senyal que hi hagi tanta cua a taquilla. Sí. Està de puta de pare. M'agrada que avui tenim gent al xat, diferent gent, no sempre l'Alexis, molt bé. Bona tarda, Alberto, bona tarda, Pere Anguera. Alberto, primer missatge al xat, bona tarda, us felicito per donar felicitat a l'equip. Vamos. No serà Alberto Benito? No ho crec. És l'Alberto Pérez. Bona tarda, Alberto. Sí que és veritat que ens ho deia. Bona tarda, Alberto, tio, bona tarda. Vaig tenir la sort de poder parlar amb ell a un tinyent, a Canal Cuià. Bon paio, l'Alberto. Hòstia, jo encara me'n recordo els entrenaments. Hòstia, vaig entrenar poc amb ell, però els seus entrenos era una barbaritat, Home. Mare de Déu... M'ho crec, m'ho crec. Exigents, però... Per això no segueixo jugant a futbol, gent. Bueno, a futbol sala, que una mica... d'un altre estil. Bueno, jo em crec que aquest home sigui bo més que res perquè tenim 3 porters de l'hòstia, llavors a partir d'aquí... Sí, totalment. Una mica de culpa d'aquest senyor serà, també. Doncs sí. Us preguntareu, també, per què el senyor Nil va amb una samarreta del Liverpool... I tu de l'Eibar. I jo de l'Eibar. Bueno, doncs hem començat una petita iniciativa. Mantenim els colors del Reus, mantenim l'escut del Reus. No veurà samarretes del Nàstic aquí. No hi haurà samarretes del Nàstic, però comencem... Ni de la selecció espanyola. Una tonteria d'idea, que és cada dia cada programa portar una samarreta d'un equip diferent. Sí. També un equip en el qual ens identifiquem una mica, perquè al final
nosaltres també, les samarretes, no sé si tu et compres samarretes perquè són xules, perquè, no sé, perquè t'agrada col·leccionar samarretes o perquè t'identifiques una mica en l'equip. Per totes a la vegada. Jo soc del que es compra samarretes perquè m'identifico en l'equip. Per què portes la de l'Eibar avui, Sergi? Doncs porto la de l'Eibar, bàsicament, perquè... Que t'apreta que dona gust, eh? Sí, temporada 2021. Posem en context. Jo tenia 4 anys menys. I per ende em pesava també uns fàcil 20-30 quilos menys. Hosti, a mi m'ha passat al revés. Jo he anat pujant anys. Clar que jo he començat a anar... Al gimnàs hi ha gent que va per baixar pes i gent per pujar-hi. Jo vaig anar per pujar. Sí, però... Jo estava molt més així abans. Però ara peses més. Sí. Jo dic el mateix. Jo pesava per això, o sigui, estava més finet. Ha entès al revés, que pesaves 20-30 quilos més. No, home, no. No, si tu em coneixies. Sí, però se m'han girat els cables. En fi, doncs porto la d'Eibar en especial perquè doncs, m'agraden els clubs bascs. Tinc totes les samarretes dels clubs bascs amb identitat basca, menys equips més humils, tipus Portugalete o Baracaldo. No sé, tinc la de la Real Societat, la de l'Atlètic de Bilbao, i bueno, porto la de l'Eibar doncs, perquè va ser la primera samarreta amb la qual vaig començar la meva col·lecció de samarretes. Bueno, aquesta en paral·lel amb una altra, però amb aquesta m'identifico més, i doncs per mi és especial. També és xula, és bonica, porta detalls roig, bueno, la samarreta és negra amb detalls vermells, una mica a l'estil Reus. I Joma, com les I Joma també, mira, patrocinador. Joma, si vol patrocinar la remuntada, també. Ho vam dir, ja que Marc Carrasco va amb la Joma negra, nosaltres amb jomes... Sí, la remuntada anar amb jomes grises, endavant. Posem un parxe aquí al Nil i ja està. Aquí, exacte. Jo avui porto la del Liverpool, crec que és la, no sé si segona o tercera d'aquest any. D'aquest any? D'aquest any, d'aquesta temporada, la 25-26, per 2 motius. Primer, perquè me la va regalar la dona, perquè la trobo estèticament xula, i perquè m'agrada molt el lema de You will never walk alone. Mai caminar sol. Mai caminaràs sol, que és una cosa que aquí a Reus... Com el Reus, exacte, mai camina sol. El Reus mai camina sol, caminen sols uns altres. Però bueno, ja feta l'explicació, feta tot el preàmbul, no?, tot això, anem amb el post. Amb els 3 posts, no?, podríem dir. Sí, farem 3 posts, tots 3 posts. M'agradaria abans de tot dir una cosa, que es va parlar ja fora bambalines al Cercle Central, i no parlant de Josep Ramon Cerdà. Twitter Reus, això va per vosaltres. Sí. Potser enguany es fa el famós, surt del meme que vaig fer jo de l'any passat, que s'haurien d'ampliar cadires, perquè la comunitat ha crescut, amb gent que està tarada i amb gent que està menys tarada. Això també és ampliació de la marca Reus, eh? Sí. Que la gent sigui activa per xarxes, al final també... Exacte. Bueno. No cal que ens disfressem de dinosaure, però bueno, escolta. Doncs sí, un sopar. Doncs un sopar, a un lloc amb una mica de cara i ulls, no el kebab Juanito, doncs passarà. Esperem. Patrocinarà Reus en Joc, la remuntada, bueno, farem... Hi haurà coses per Nadal. Patrocinarem nosaltres, la remuntada patrocinarà. No, ficarem el logo, però no pagarem un euro. No ens confonguem. Twitch encara no ha ingressat suficients diners. Dit això, anem amb el post. Anem amb el postpartit. Doncs, en fi, comencem amb els postpartits. Anirem per ordre cronològic. El Coi. El Coi, que es va jugar a Ontinyent. Tu hi vas ser-hi, jo no vaig poder-hi assistir. Per tant, et deixo la paraula. A partir d'aquí. Partit, com dius tu, el Cercle Central, d'apretar dents i d'acabar més xop que els pantalons de Risto Mejía en una guarderia. Hòstia... Si volem que això agafi algun patrocinador... El to àcid, el to d'humor així canalleta, no el perdreu, no patiu. Mira que hi ha metàfores, merda. Sí, però sempre em surt aquesta, no em preguntis per què. Molt de YouTube vaig consumir l'any 2016, 17, 18. Estem en 2025. Sí, bueno, però hi ha bromes que... Les polítiques són unes altres. Saps quan un borratxo queda d'això? Doncs el mateix. Partit complicat, partit de barro, que se'n diu, tot mullat, no circulava la típica passada que es fa en profunditat de la banda per rasa perquè corri Sergi Casals, Alberto, Ricardo, qui sigui, l'Aitor, impossible de fer. Vas haver de replantejar l'altre partit i no t'arriba el gol fins al 87, crec que no és.
Però he de dir que experiència top. Amb l'Andreu amb l'Andreu Raueta ens ho vam passar molt bé, després per coses que després van passar fora de càmeres, que tampoc direm aquí en Big Podcast. Però en resum va ser un bon fin, i vaig passar bé per la victòria, per la companyia. Ens vam trobar Jacob, dona i fill en un cotxe que anava amb el Wilson de baixada, que jo vaig dir, bueno, hi ha gent que s'està desplaçant fins a Ontinyent. Sí. I devíem ser al camp unes 10-15 persones. El Clariano... Es veia alguna imatge? O sigui, en les imatges de l'Andrés es veia alguna samarreta de Roig Ginebra? Sí, alguna samarreta del Reus es veia, però en general era una cosa així. I a mi d'aquest partit et destaco la brillant actuació de Pol Fernández Serra, suplint Alberto Benito, que crec que fa un cop damunt la taula i demostra que és un gran lateral. Crec que sí que va començar una mica de dubtes, tal, però crec que fa un partit molt correcte, sobretot a nivell defensiu, no el superen una sola vegada. I també m'agradaria una menció a un altre jugador, que després tornarem a entrar en matèria, perquè crec que el partit que fa Copa del Rei és per aixecar-se del camp i aplaudir-lo, perquè no hi ha res més a dir, que és el senyor Raúl Melo. N'hi ha molts, però sí. D'això em volia parlar, Raúl Melo, i m'agradaria demanar disculpes. Contra el Sant Andreu, surt assenyalat, no ho acaba de fer bé. Hòstia. Surt de suplent contra l'Alcoyano, que per cert també molt a destacar el 4-3-3 contra l'Alcoyano. Es veu un futbol, tot i l'estat del terreny de joc, que un futbol que a mi m'agrada, un futbol atractiu de veure, i també es veu una gran actuació dels migcampistes. Els tres estan brillants. Ramon Folca també venia de certs dubtes, està brillant aquell partit. No sé si és perquè era camp petit, si és perquè la posició dels migcampistes l'afavoria, no ho sé. Fa un partit brillant. Sí, però és que justament veníem... Perdó que et talli, Sí. Justament veníem d'unes jornades, sobretot jornada de Sant Andreu, jo crec que molt condicionat per l'estat del municipal, però, a veure, òbviament, nosaltres no juguem, qui juga és l'equip, però hi ha hagut un canvi d'una setmana a l'altra, perquè ja et dic jo que el segon gol del Sant Andreu a Raúl Melo no se li en va. No, va ser el primer o el Ara segon? contra el Sant Andreu no per mi. És que són els dos molt iguals. Sí, però no sé, hi ha un que Raúl Melo surt assenyalat que se'n va molt fàcil, justament, i acabant d'entrar. No, acabant d'entrar va ser titular. Bueno, és que em queda lluny. No, va ser titular, perquè es fa mal... No, crec que és l'Andy que es fa mal, o el Xavi, no me'n recordo, un dels dos, i ha d'entrar el Melo. No sé, però clar, surt assenyalat perquè se li en va molt fàcil i acaba guanyant el Sant Andreu. Però hi ha un canvi de dinàmica d'una setmana a l'altra, però a veure, que el Reus venia ostres, un inici de Lliga espectacular. Ningú es pensava que tenia inici de Lliga. No. Però d'equip guanyador. Sembla que la plantilla s'hagi tret la careta de revelació de la temporada, com si diguéssim, d'equip que primeres jornades, que acaba de descendre, però primeres jornades li surten bé i tal, però que guanyen amb certs dubtes, Castelló ve encaixant molts gols, victòries així una mica justetes, bones actuacions també, com el dia de València, sí, una mica per inèrcia també de l'actitud guanyador de la temporada passada, però sembla com que de cop hagi recuperat aquest caràcter que ha distingit aquest equip durant tota la seva història, literalment, que és d'equip guanyador, d'equip que va guanyar cada partit i que va competir contra el rival que sigui, i que no li tema res. No. Se li planta una Europa, que després parlarem del partit de Copa del Rei, se li planta una Europa entre setmana, havent de preparar 2 partits contra rivals d'entitat com són l'Alcoi i Poblense. Poblera, com diu Joel. Poblera, com diu Joel Gomis, efectivament. I ostres, és que sembla que estiguis jugant contra un rival més de Lliga. O sigui, aquesta actitud de partit a partit, sé que va molt en sèrio, que es porta repetint durant moltes temporades, però no me l'esperava que fos tan en sèrio. O sigui, tens la sensació de que, salvant les distàncies i parlant ara d'una manera molt... que et ve per exemple, et ve un Barça, per així dir-ho. Primer equip o... Primer equip. A la Copa. Sí, i que el Reus seguiria jugant de tu a tu. O sigui, que no te'n fotrien 11, com va fer el Getafe que jo he sentit durant molt de temps paraules de gent externa a lo que és l'afició del Reus, i diu, no, és que Marc Carrasco juga molt a la defensiva, molt l'antifutbol, molt que no és atractiu de veure. Collons, jo estic veient el Reus i t'ho juro que els partits són
divertits no, el següent. Jo et diré que el partit, traient Balears aquest cap de setmana, perquè sí que et condiciona molt l'expulsió, tornant al tema Alcoi, jo el partit contra l'Alcoiano, tot i que és un 0-1 al 87, amb un camp que estava en un estat, per la qüestió del temps, lamentable, pràcticament sense afició desplaçada, un camp a nivell també d'estructura molt menys atractiu que el que hagués sigut el Collau, que és potser l'únic que em sap greu del partit que no podem jugar al Collau, que era un camp que jo tenia moltes ganes d'anar. Crec que és el partit que més he disfrutat veient el Reus. I això que era un partit, doncs el que he dit, el resultat, el terreny de joc, el que vulguis, és un partit que he disfrutat molt, perquè el Reus juga de puta mare. I sobretot al mig del camp. El gol a l'últim minut. A veure, sí que és veritat que jo sóc l'entrenador del Cuià. I te mates. I amb la... van caminar. O sigui, n'hi ha un que no ara mateix no recordo qui és. O sigui, perquè et remati una pilota... No, que va caminar. O sigui, que Xavi Jaime el supera, que Xavi Jaime fa una jugada espectacular, però que el supera al mig del camp, que, hòstia, al minut 90 no et poden superar així. El mateix que dèiem amb Melo al partit del Sant Andreu. Si acabes d'entrar fresc, has de competir més. És que el gol, Xavi Jaime que fa una jugada espectacular al mig del camp, filtra una passada també espectacular, i la sang freda que té Aitor per posar-la darrere, i l'arribada que té Ramon Folk. És que Ramon Folk està tenint una segona etapa aquí a Reus, que la primera no la va tindre tan golejadora. Sí. També perquè potser hi havia altres jugadors que feien la funció que fa ell aquest any, o aquests anys. El partit contra l'Alcoià surts amb 3 al mig, surts de pivot amb el Folk, un pivot molt distribuïdor i molt organitzador, però un pivot defensiu al final del dia. I el Ramon Folk no destaca per ser una bala. El tio arriba a rematar sense complicacions. Però és que això ja és actitud, això no va de físic, i això ja són ganes de sigui el minut que sigui, ja anar a guanyar el partit, ja anar a... Perquè si t'hi fixes també, l'any passat també, el que és el repertori golejador de l'equip, no hi va haver un jugador, o sigui, va haver Torrents, que va marcar, no sé si m'equivoco, 9 gols. No, més, 12-13. 12-13, jo no recordo que doncs, però que va ser el màxim golejador, però és que després... Ricardo 8, Folk en va cascar també 7 o 8, Xavi Jaime en va cascar 5 o 6, Aitor també en va fotre 5 o 6... No són dades contrastades, que quedi clar. No, però jo tiro de memòria. Per cert, parlant d'Aitor, un jugador que no ha jugat en sa puta vida a segona federació, tota la vida ha sigut primeres catalanes, terceres divisions, i està sent un suplent d'aplaudir. La passada que li fa a Ricardo Baz al partit de Copa, jo l'he vist fer passes similars a un tal Lamine Yamal. No és broma. Per la curvatura que agafa, per com la fa, jo l'he vist fer aquestes passes a un senyor que es diu Lamine Yamal. I teníem aquí un integrant del podcast que el criticava. Sí, 12 gols va marcar Torrents l'any passat. Memòria bona. Torrents, que per cert m'ha agradar més contra el Balears. Venia uns partits que semblava que no acabava d'estar puesto. Jo segueixo creient molt en Torrents. Contra el Balears ho va fer... Jo hi segueixo creient molt en Torrents. Mira, Torrents no té res segueixo dient que Torrents no té res a demostrar. S'ha de guanyar el lloc cada entrenament, cada setmana, dia rere dia, perquè té un senyor al costat que es diu Dani Humet, que per cert és baixa, Sí, que és baixa, però que ha vingut al Reus i ha dit hola, vinc a marcar gols. Sí. I a baixar-te una rentadora. Però que hòstia, jo segueixo creient moltíssim en Torrents, en el joc de Torrents, m'encanta, ho segueixo dient, i ho dic des de l'any passat, que m'encanta com juga, m'encanta com mossega, m'encanta com pressiona, tot i que l'altre dia el vaig notar que hi va haver 2 minutets que va... L'altre dia contra Balears. Sí, que va una mica caminant quan entres i tal, però igualment, jo segueixo creient en ell i sé que el gol arribarà, i sé que el gol el necessita, i quan li entri a la primera, ja veuràs. Jo segueixo dient. Pere AG 11 diu, ara parlàvem justament d'això. Jo crec que Torrents, un gol i ja tornats a tenir el Torrents de l'any passat, s'ha de dir que va començar lesionat, ha entrat de suplent, i al final és una cosa que també crec que li hem vist a Frank Carbià i li hem vist a Miquel Ostrell. Primers partits, primers minuts, costen. Sí. Ara, els minuts finals del Balears és que està a punt de marcar en 2 ocasions. I jo tornem a veure una mica... A la primera ja marca d'Esperó, jo a lateral me despullo i bueno, faig aquí d'això. Avui no tant, avui no tant morenos, Pere Vaga. Aitor Serrano és la reencarnació de David Aro. No és la reencarnació de ningú. Deixem de parlar de reencarnacions. Aitor Serrano és Aitor Serrano. I és el nostre pagès, el nostre express del Catllar, digueu-n'hi com vulgueu.
No m'agrada Per aquest. mi és... Saps quan tu jugaves al FIFA i et fitxaves un paio que era molt ràpid perquè sortís a la segona part a córrer i a rascar un centre, un xut o alguna cosa? És mai- Aitor Serrano. Mai m'agrada massa el FIFA, però bueno. Jo és que tinc ganes de... Aquest Nadal me compraré l'FC 26. Tinc bastantes ganes de jugar-hi. He de dir que l'últim així sèrio que vaig fer va ser el 19, quan el Reus encara hi era. Imagina't. Jo... És fort, és fort. Però Bueno, doncs passem ja a lo que és l'èxtasi de la setmana, bueno, jo aquí... que és la Copa del Rei. Jo és que aquí passo d'anàlisis, literalment passo d'anàlisis. No... Igual al cercle central també. Hòstia. Mare de Déu. Pere, Pere, controla, tenim, hòstia, t'ha controlat els dits, tio. tenim l'automot activat. Sí. Sisplau, gràcies. En fi, el que anàvem. El que em van dir, el que em va dir el Joel, el que em va preguntar el Joel al cercle central, preferències. Òbviament tinc preferències. Òbviament que em fa il·lusió doncs, que vingui a jugar un equip mític de la primera divisió. Però, sincerament, ara mateix ens veig en un estat de gràcia. Potser aquí, a primera setmana de desembre, canvia molt. Però mateix ens veig en un estat de gràcia que vingui qui vingui, aquí a Reus serà una festa del futbol. Sí. Aquest equip hi creu, la gent hi creu, i aquesta comunió que hi ha entre equip i afició, jo tinc unes ganes d'omplir l'estadi. O sigui, plogui, nevi, No, difícil aquí, s'haurà d'obrir el sud i tindràs però, 4.000 i pico persones. Farem rècord d'assistència. Ja està, ja ho he dit. home, això segur, perquè et veu en primera divisió, i vulguis o no, la gent que potser no segueix tant a l'equip, però que sí que mira el Barça per la tele o mira el Madrid per la tele, Dirà, coño, viene el Beti. clar. Hòstia, Betis a mi m'agradaria molt. O un Getafe o un Rayo Veus, Vallecano. Depèn de com divideixin. Aquest no tant, no? Depèn de com divideixin el grup, no? No, sí. Però si fan així nord-sud o est-oest o com ho facin. Però, ostres, jo ho veig com una festa del futbol, és un dia que l'hem d'aprofitar aquí per celebrar. Dia per celebrar i per somiar i per demostrar que el Reus torna a estar on està. I és un dia també Exacte. molt important per expandir la Per marca Reus. expandir la marca Reus. El dia de Copa, jo crec que l'Europa, amb tots els respectes a l'Europa, no s'esperava, i amb tots els respectes també al Reus, no s'esperava un Reus tan lluitador, un Reus que li anés de tu a tu. Jo crec que també estan en una situació molt similar, fent una petita reflexió, estan en una situació molt similar a la nostra. Venen d'ascendre d'una categoria inferior i s'han trobat que han començat la Lliga amb un Jordi Cano espectacular, amb jugadors d'autèntic... No sé, que estan demostrant que ja hi eren també. Estan mantenint bloc, com fem nosaltres. Sí. Tenen jugadors que el seu capità, Alex Cano, també, i era des de Ara tercera parlarem d'Alex federació. Cano, ara parlarem d'Alex. Jo tinc un parell de coses a dir d'Alex Cano. No gaire bones. I es troben en una situació, hosti, com nosaltres, que es troben a la part alta i venien aquí doncs, també amb la il·lusió de la Copa. També doncs, l'any passat ja van passar de rondes i bueno, que també els hi vingués pues, un altre cop, un equip d'entitat al Nou Sardenya, doncs, clar, venien a competir, i jo crec que no s'esperaven aquests Reus. I la veritat és que els hi vam jugar de tu a tu, sent un equip... Sí, és que tu oblides les categories ara mateix i et mires al partit i dius quin és de primera federació i quin és de segona federació. Sí, sembla un partit, més que un partit amb una categoria de diferència, sembla un partit d'un equip de la part alta de primera i un equip de la part mitjana de segona de primera federació. Jo he de dir, partit de l'Europa, me toca molt els ous, o sigui, crec que el Reus fa un bon partit, també el Reus sí que és cert que es tanca una mica i les veu, sobretot la primera part, les veu venir una mica contra l'Europa, també entenem, és una diferència de categoria. Home, però les veu venir, jo la que vaig veure venir a la primera part, que justament és quan estava millor físicament, jo les que vaig veure vindre van ser a l'inici de la primera part, que és quan ens marquen el gol en fora de joc. Minut 2, eh? Sí. No, sí. Però que era fora de joc, clar. I al final de la segona part, que és quan ens marquen el gol. Sí. O sigui, a mi el que em sap greu és com arriba el seu 1-1, perquè t'arriba al 87 amb un jugador que jo sincerament no sé qui és, el Kalailin sembla que es diu, però jugador d'equip gran, jugador d'equip de segona divisió, perquè aquest xiquet el que feia amb els peus era una barbaritat. A més, també s'ha de dir una cosa, i és que no se'l pressionava. I per mi és el petit fallo, que és pel per què t'arriba l'1-1, i és que no se'l pressiona. És un tio que té molts metres a la rodona per fer el que li sortia de la punta a la polla, i sabent que és bo, cony, pressiona. Anem a llegir una mica el gesto. Pere AG diu un Osasuna, podria ser un rival maco de veure, un equip que a mi personalment em cau bé. Pere Vaga diu que jo faria... qualsevol que vingui serà una festa del futbol. Sí, però també et diré, ja
Pots tenir preferències. També et dic, no A mi, per m'agrada que... exemple, No, a mi el Getafe em fot mandra. sí, però també et dic, no m'agrada que vingui no m'agrada el format de la Copa del Rei, també per molts motius, però un d'aquests també es dona l'excusa com de premi per l'equip petit entre cometes, també perquè per nosaltres el Reus no és equip petit, és el nostre equip, però el fals premi de que l'equip de menor categoria sempre jugui contra el de major categoria des de la primera ronda de Copa i que després els de Supercopa no s'incorporin fins a la tercera ronda. A mi sobretot això en especial no m'agrada. El fals premi aquest de que els de menor categoria sempre han de jugar contra els de major categoria, això és un premi enverinat, o sigui, això és un regal enverinat. Perquè realment jo sé que ho fan, perquè no és atractiu veure en una semifinal de Copa, amb tots els meus respectes, un Reus a Europa, per exemple. O un Ourense Langreo. Això no s'ho poden permetre a la federació. Per tant, o no es poden permetre que hi hagi un Barça-Madrid a 700 de final o a 3200 de final. No, això no s'ho poden permetre, perquè Reus i Madrid han d'arribar com a mínim a semifinals. Reus i Madrid, eh? Sí. Ai, perdó. Barça. Barça i Madrid han d'arribar com a mínim a semifinals. Completament d'acord. Cada any, i així es va repetint durant els anys. Llegeixo el xat, diu a Pere Vaga que faria alguna promo per abonaments al dia de Copa. Evidentment, s'ha de fer, o sigui, s'ha d'anar a treure. Sí, es va dir, no?, que es faria promoció I diu Jarazón per socis els dies de Copa. Sí. Jarazón o Jarazone, no sé com se pronuncia, entenc que és Jarazón. A mi l'únic que no m'agrada del dia de Copa és que segurament serà difícil asseure'm a la mateixa zona de sempre. Per mi no va ser el dia de l'Europa. Jo vaig seure, no dir el mateix seient, perquè no estic sempre al mateix, però a la mateixa zona, sí. Al final el que s'ha de fer és... Parlant de zones... Estar atent el dia que sortin les entrades, comprar l'entrada a la teva zona perquè no et quedis sense entrada. I ser al camp a una hora prudent. Jo crec que serà el primer dia on hi haurà risc de quedar-te sense entrada. Depèn del rival que vingui, perquè si et ve un Betis jo crec que serà el primer dia que la gent es quedarà sense entrada. També faria alguna promoció d'entrades anticipades per socis. O sigui, al final... el soci mereixem també que puguem quedar-nos amb la nostra entrada, que podem assegurar-nos l'entrada qui vulgui entrada, per tant treure entrades per socis uns dies abans i evitar que hi ha gent que l'únic que vol fer és veure l'Espanyol o veure el Betis o veure el Sevilla, doncs compri l'entrada i li prengui a un soci o la revenguin directament. Sí. I al final això se soluciona comprant l'entrada i arribant a una hora abans i entrar al camp el primer. Diu Pere Vaga diu Pere Vaga, em refereixo que per la gent que no és soci se'ls apliqui un descompte si volen fer-se soci aquell dia. És una bona idea. És una bona idea per agafar més socis. Sí. És una molt bona idea. Ha dit una cosa intel·ligent, Pere Vaga. Sí, de tant en tant encara diu alguna cosa intel·ligent. Sí, més enllà de dir alguna paraula malsonant o començar a fer àudios desagradables per WhatsApp, de tant en tant li dona el cervell al xiquet. Sí, totalment. Però molt bé, Pere. Però no només pel dia de Copa, sinó promocions recurrents per la gent que dubtava a principi de temporada si fer-se soci o no, que igual que va passar l'any passat no sé si vam començar la temporada que eren 1.000 socis i vam acabar amb 1.400, no? Algo així. Sí, por ahí. O sigui... Per cert, també gent que dubta, mirant a la càmera, gent que esteu mirant la remuntada, gent que us descobert ara que existeix, o gent que veureu aquest vídeo a YouTube, doneu-li a subscriure-vos, aneu a seguir a Twitch, seguiu a Twitter, a Instagram, TikTok, que us estareu enterats de quan fem directe, i que com més siguem més riurem. Avui estem vivint un molt bon ambient al xat, hòstia. Molt bé. Una bona activitat, això també anima també al directe. Sí, anima el directe, va sent algo. Em consta que en faran una pel Black Friday, diu Pere Anguera, doncs com l'any passat i seria molt bo. Doncs sí. Jo ja sé a qui animaré a fer-se soci. Black Friday és un terme molt racista, també m'agradaria obrir aquest meló. Sí, de fet, neix de... Clar. Neix de que els esclaus literalment estaven en descompte. És igual, deixem-ho estar. En fi. Jo dic una cosa més de l'Europa i per mi ho tanquem i ens anem ja al partit contra el Balears, que per mi va ser, un sas... És a dir, anem a fer una metàfora sexual. Dos coses al partit de l'Europa. S'ha de dir que el senyor Cano ludòpata, el gran, el defensa, el central, ara es sancionaré el comentari i segurament et pagaré un maneig, Pere. No ho sé. Minut 2, peineta per damunt de la banqueta. Què dius? Sí. El Cano? Sí. Joder. Amb les dues mans, a més, Hòstia, tio. Ens van llegar a cagar. També et diré, perquè abans de que sortíssim ja li estàvem dient ludòpata. Com pot ser tan bo i tan... Has de viure en algun moment un ambient similar. Te'n recordes el partit de la Muntanyès de l'any passat? Sí. Por ahí.
també et diré, parlant també de darrere la banqueta, parlant de... Cano molt perfil Belillas, Sí, molt perfil Belillas, Cano, molt perfil Belillas. Canchero. Tant gol nord jo no hi era, això ho saps més tu, no sé si es va trobar qui era. Pel gilipolla, perquè no tens cap altre nom, no sé si estàs al xat, vull pensar que no, però pel subnormal gilipolla que va llançar l'ampolla d'aigua... No cal insultar, no ens hem de posar al seu nivell, tio. Bueno, tu. Si veus això, tu, que sàpigues, personatge, que està molt a prop de saber qui ets. S'està molt a prop de saber qui ets. Ah, sí? Sí. Ah, bueno. S'està molt a prop de saber qui ets, se sap com anaves vestit, i hi ha un dubte entre tu i 3 persones, però ja se sap qui ets. Tant de bo se't pilli aviat i no et deixin entrar a l'estadi. No, jo simplement el que vull fer és reiterar condemnar des d'aquí el llançament d'objectes. Sisplau, col·laboració també entre la mateixa afició, que no estem a favor de... La majoria de l'afició que no estem a favor d'aquest comportament a les grades del municipal. No hi havia hagut aquest comportament al llarg de la història del Reus Deportiu, a la història del Reus Futbol Club Redis. Jo que personalment estic des de segona catalana, mai ho havia vist. Havia vist insults, havia vist apretar la banqueta, havia vist molts comportaments també. Jo personalment també, algun dia també s'ha anat alguna mala paraula i tu saps que, bueno, calentades ens podem tindre tots, però amb l'equip estant a la tanda de penals a una eliminatòria de Copa del Rei, és que ja he sentit comú, què collons fos? És que segur que és un dia segur que és una persona que va pagar l'entrada un dia i no tornarà a vindre en tota la temporada. S'ha de dir que el de l'ampolla d'aigua van veure el mateix contra el Sant Andreu i venia del mateix lloc. Tant de bo no trepitgis més el municipal, tant de bo, perquè embrutes l'imatge del club i embrutes l'imatge de l'afició. Sí, és que més que res ja és per estima. Si tu estimes una mica els colors, ja amb aquestes actituds al final l'únic que fas és embrutar la imatge de... És que ens en riem molt dels llançapilotes al camp del Nàstic i després aquí ens dediquem a llançar ampolles d'aigua, però què collons estem fent? O sigui, anem a animar l'equip, anem a apretar el rival. Una cosa és dir-li l'Udop a Cano, no passa res, al meu entendre, Sí, no passa res. No passa absolutament res. Li estàs faltant el respecte? És una realitat, també. Es pot faltar el respecte de forma intel·ligent. Clar, que és al final el que fèiem sempre a tribuna baixa. Jo és el que faig, no m'amago. Darrere la banqueta, doncs sí que sempre, i és que inclús ens ho diuen, és que els traieu del partit. Sí, també. I funciona. A vegades ens podem passar també, perquè... Adai, no? Entrenador de l'Europa, Adai. Sí. Va entrar en el joc ràpid. També et diré, Adai, lo del gel, és mentida. No et va volar un gel en tot el puto partit. Jo no vaig veure que volés cap gel. Va volar una ampolla d'aigua plena. Jo un gel no el vaig veure. I l'ampolla d'aigua crec que no va tocar cap jugador de l'Europa. Crec. Bueno. Però tot i així, també em va caure una contra el Sant Andreu, al mateix lloc. Bueno, disculpeu, gent. Sí, tornem a estar en directe, en principi. Sí, estem on air, amb una connexió, una mica curiosa. Però ja està. Perdoneu a partir per la qualitat del directe, però ara estem amb wifi amb el punt d'accés personal des del mòbil. No, el punt d'accés això no serà un problema perquè tinc bona connexió. Disculpeu la baixada, hem tingut un tirón de cable, que se'n diu. Tornem al partit de l'Europa, jo ho tanco aquí. Sí, tanquem el tema perquè tampoc tinc ganes de donar-li més bola, la veritat. Exacte. Anem al Balears. Hòstia, partit que se posa molt de cara, se't posa molt de cara els primers minuts. Minut 4, si no m'equivoco, no? A veure, s'ha de dir que l'expulsió condiciona el partit. L'expulsió, I que segurament sense l'expulsió haguéssim viscut un altre partit. Per això, l'expulsió condiciona totalment el partit. Quan et trobes amb un home... També és complicat, perquè en una categoria contra un equip com és l'Atlètic Balears, això ho has de saber gestionar, trobar-te amb un home més tot el partit. El Reus ho fa, i ho fa bé. A primera part hi ha errades que des del meu sector de la graderia, des del nostre sector de la graderia, es va escoltar un cert rum-rum, perquè passades imprecises, que no són pròpies al final de jugadors com Ramon Folk, Andy Alarcón. Andy Alarcón la primera part no va estar gaire fi. Al final aprofites la superioritat, a la primera part et poses 1-0, aconsegueixes que no en marquin l'1 avui, a la segona part ja suposo que amb el discurs de Carrasco a la mitja part també et diré, el segon gol de Xavi Jaime, mig gol és de Fran Càrbia. Mig gol és de Fran Càrbia. Perquè la deix passar perfectament, molt intel·ligent Fran Càrbia, perro viejo que se'n diu, però intel·ligent que dona gust, passa la bola i cap a dins. Fran Càrbia, un altre jugador que necessita el gol també ja.
Sí. Vam veure marcar-ne alguna pretemporada. Hòstia, uns quants, marca un golaç contra el Badalona, si no recordo malament, a l'Històrics. I contra l'Utebo, també. Sí, a l'Utebo, i també em fot 2 contra el Vilanova al primer partit. Per això, Són gols de killer. Per això, o sigui, que li arribarà també, igual que Torrents, li arribarà el gol. Sí, arribarà. No tinc cap dubte. Bon partit perquè s'estrenin a... Petit parèntesi. Suposo que d'aquí poc serem rival de Copa Catalunya. Té tota la pinta que serà el Camp Joliu, el filial del Nàstic. Sí, tu creus? No, filial del filial, al final. Sí, filial. No sé quina més que filial, perquè el filial és la... És com una acadèmia, entenc, no? Clar, és Nàstic Academy. Bueno, però al final no deixa de ser una cosa similar. Per mi que vagin a jugar amb els juvenils de la Fundació, la veritat. Home, jo a la Copa Catalunya crec que no hem de fer el paper de l'any passat, que abans va eliminar el Castelldefels, a la primera ronda. No, però vull dir, o sigui... Jo crec que tens equip de sobre per petar-te el Can Joliu. Si no fem una tonteria de l'Escó de pretemporada. No, sí, un altre partit contra l'Escó no cal repetir-lo. Però en tot cas, que pot ser un bon partit perquè s'estrenin aquests jugadors, partit a priori senzill, partit que ha de passar. També et diré, jo dic Camp Joliu pel fet de que si no és el Camp Joliu és el guanyador del Mollerussa Atlètic Lleida, per distribució, més que res. I un partit contra aquells dos, que té pinta que a més el Mollerussa no està en bon estat, ara d'aquí poc ho veurem a la carpeta cedits, té pinta que serà l'Atlètic Lleida. Que no sé com ho farà l'Atlètic Lleida perquè està tenint molts fronts oberts ara mateix. Però bueno, escolta. Doncs amb això ja acabaríem, no? Sí, a veure, partit del Balears. Al final... Aitor Serra no fa un partidàs. Acaba una setmana... Sí. Una setmana, una barbaritat de setmana. 7 dies que donen gust a ser del Reus. I que es pot ampliar a 2 setmanes i aquest cap de setmana ens focus amb el Poblera. O amb el Poblera. I, hòstia, qui ho havia de dir al novembre, primer contra segon, Reus-Poblera, Sí. Poblera, que ho vaig dir al Cercle Central, han fet una cosa que és molt intel·ligent, igual que l'Europa, igual que nosaltres, que és mantenir el bloc. I a la vista està que funciona. Sí. Bé, estem veient Atlètic Lleida amb molts equips nous, o sigui, molts jugadors nous, i li està costant bastant. El Terrassa també, una de cal, una de l'Ena, el Sant Andreu. Bueno, el Sant Andreu ho han tingut bastant de bloc, jo que el Sant Andreu és més cosa de l'entrenador que no pas de la plantilla. L'Alcoià, 22 jugadors nous amb entrenador nou. Clar, i mira on està. I és l'Alcoià, Sí, Alcoià que no... Atlètic Balears, però, que s'ha de dir que després d'aquesta derrota porta una ratxeta complicadota, Porta en els últims 4 partits, si no recordo malament, 2 punts. O sigui, el Balears li està també costant aquest inici de temporada. Bueno, doncs... Ves obrint, que ho tens tu. Sí. Anem passant a la famosa carpeta dels cedits. Podem fer una petita pausa, que em vaig abocar, que... Sí, fes. Ponemos aquí un blanco. Te'ls has de posar al costat, paio. Te'ls has de posar al costat. Com al costat? Al costat dels mocadors. Te pots mocar en directe, no passa res. És que no sé si em portes. Tu em portes? No, jo no em porto mai de mocadors, paio. No sé per què. Tinc aquest... Sempre confio que els portarà o la nòvia, o ma mare, o mon pare, o mons avis. Doncs vaig a veure. Ves. Però res, xavals, aquí estem. Hòstia, menys mal que sí que es fet de no mocar-te en directe, He vist allà... Saps el Bochan del Xinxan? Que li penjava el moc? Pues una mica el mateix. Senyors, anem a la carpeta cedits. Ja està, ja ho tenim. Avui us la dirà el Sergi, aquesta carpeta. Doncs obrim la carpeta de cedits, els jugadors cedits del Reus Futbol Club Predis. Uns quants, Doncs sí. També m'agradaria, potser, aquí ho podem afegir a la carpeta cedits una mini menció juvenil, que estan... Vale. Sí, estan espectaculars, la veritat. Així sí. Quina sort tenim a Reus. Sí, no tenim un juvenil ara mateix amb el juvenil que tenim. Amb un primer equip, un femení i un juvenil amb un estat de gràcia espectacular. Sí. No m'ha destacat el juvenil, que ja coneixem,
però que tinc ganes de veure'l amb fitxa del primer equip ja i a tope. Salman Loukmari. Té pinta central generacional. Doncs obrim la carpeta de cedits amb els jugadors del Mollerussa, amb el jugador que està cedit al Mollerussa actualment. El Mollerussa que va perdre una setmana més. 6-3 contra el Sant Cristóbal, S'ha empatat l'entrenador. Sí. S'ha empatat l'entrenador? Sí, avui. Doncs Mollerussa que va perdre. Roger Coll que està Roger Coll que està jugant ara allà, va estar convocat, va sortir al 59 i va rebre una targeta groga. Sí. No està sent tan important enguany Roger Coll al Mollerussa, a mi això em preocupa una mica. A veure, què tal amb el nou entrenador, com funciona? Sí, a veure, perquè Mollerussa l'any passat estava molt millor, Roger Coll jugava també molt més. I se'ns va vendre com guany s'estava fent un equip per playoff, el Mollerussa, Bueno, font gol de Pucci. Bueno, es coneix... Jo gol de Pucci del Mollerussa me n'enfio. Valls, que també va perdre. Romaguera, que va anar convocat, no va jugar. Fe titular, minut 80... O sigui, Fe titular, va ser substituït al... No. Sí, va ser substituït al... Va ser substituït al 87 i va marcar un gol. Sí. Va marcar un gol, porta un gol i 3 assistències, Marfè. Ja amb el Valls, Se diu aviat. Yacine desconvocat. Jean-Claude va ser convocat, va entrar al 46. Pau León, convocat, i va entrar al 87. Jean-Claude, que està tenint un rol més titular al Valls, ja porta 2 golets. Pau León porta una assistència, que l'altre dia no ho vaig dir, també diré perquè el Bisòquer no surt. Però, en resum, que al Valls sembla hi ha jugadors que estan funcionant molt bé, que és el cas de Marc Fe i... Hòstia... Molt bé, moltes gràcies a la gent que esteu en directe. Podeu anar dient coses pel xat, podeu anar dient coses que sortireu en pantalla, la gent que... Si hi ha algun directe que no... Podries ampliar també una mica més el sí, xat. em pensava que l'Overlay quedaria una mica més gran, ja ho faré pel pròxim. I bueno, Vilafranca que va guanyar, Pol Mercè va ser titular i va ser substituït al minut 90. També jugador que està sent molt important al Vilafranca, Pol Mercè. I l'Ascó, que també va guanyar, Tardiu va ser titular i va entrar al 81. Va sortir. Va entrar. Bueno, va entrar... Se m'ha oblidat girar-ho. Va sortir el 81. Va sortir el 81. Marc Tardiu, que recupera la titularitat aquest Ascó. El Valls, que està en lloc de playoff, tot i que va perdre contra el Sabadell B, un QE. Valls que... Sabadell B, QE? Sí. Sabadell QE no, però està bastant per avall, el Sabadell B a Lliga Elite. El QE em sembla que és l'Horta, vaig mirar. Potser algun dia podem portar algú aquí del Valls, perquè ens expliquin com està en la temporada i tal. Sí, mitja temporada, sí, un periodista que segueixi l'actualitat del Valls. O el senyor Marc Fe. Marc Fe, si veus la remuntada, tio, estàs convidat. Anem a fer... Anem ja per d'aquest cap de setmana, que jo no m'aguanto més ja. M'agrada tant Què representa aquest so? Una cervesa obrint-se. No sabia quin so ficar, dic, joder, ja he gastat el gol als cedits i ja he gastat al final de partit del post, perquè té tot el sentit del món, què polles fico a la prèvia. Doncs què es farà una prèvia? Beure cervesa. Doncs... No passa res, Sergi. No t'ho tindrem en compte avui. Anem a començar. Hòstia, aquest anem a començar ha sigut fotut. Anem a començar amb la prèvia. Partit contra el Poblense, Poblera pels amics de Canal Reus. No em cansaré de dir-ho, A veure si... Perdó, vaig a fer la broma perquè encara no ho hem dit. Partit contra el Poblense, probablement tingui minuts Marc Grau, que té un col·lega de Benasque que és amic de Badisme. I ja està. És que si no ho deia, patava. Vale. Ja està, podem seguir. Doncs, contra el Poblera, partit literalment pel liderat de la competició. No sé si ara mateix el tercer, no? Que és Barça Atlètic té... Sí, ves traient, repassarem també jornada, tal... Sí. Vale, sí, no va liderar perquè Barça Atlètic, si guanya, nosaltres empatem, es posen primers, però partit pel capdamunt de la classificació, un Reus que arriba en un estat de gràcia espectacular contra el Poblera, que és l'equip que menys gols encaixa de la categoria, amb 11 gols a favor, també en fa pocs, però només 6 gols en contra. Déu-n'hi-do, Té la mateixa diferència de gols que nosaltres, 5 gols de diferència positiva, però clar, és que encaixa menys de la meitat que nosaltres. Per tant, equip
serà complicat, Partit a priori. apretar dents, com vas dir tu molt bé a Canal Reus. Doncs sí. S'ha de dir que jo, el Poblense només l'he vist uns minuts contra l'Espanyol B, perquè el van fer per IB3, si no recordo malament. Que IB3 ha deixat d'emetre els partits dels equips balears. Sí? Sí, no sé per què. No ho sé. Bueno, doncs mira, gent de Balears, podeu seguir Reus en Joc quan jugueu contra nosaltres. De fet, la gent, molt macos, la gent de l'Atlètic Balears, que ens va ficar a la imatge del dia de partit, ens va mencionar a la gent de Reus en Joc per seguir el partit. Podria fer el mateix al Reus. Així jo ho demano des d'aquí, des de Reus en Joc, estaria molt bé. Poblera, que és una mica la imatge també del Reus respecte a equip balear, equip que puja també de la tercera federació al grup balear, i ara mateix, a dia 4 de novembre, es troba al capdamunt de la classificació co-líder amb nosaltres. Empatats a punts, no? Si no m'equivoco. Sí, amb 10 a 18 punts. O sigui, ara mateix som homòlegs, amb l'única diferència de que ells marquen poc i encaixen poc, nosaltres marquem molt, encaixem bastant. Com t'esperes aquest partit? Tens alguna porra, per començar? Jo veig, o sigui, clar, és un partit que... Partit del municipal, s'ha de posar en context que el partit serà al municipal. Serà també a primera hora, no sé com els hi pot afectar a ells. Suposo que hauran de també passar nit a Reus, per Nassos, perquè és a les 11:30 del matí. Per tant, Nil, com ho veus? Jo, sincerament, et diré que és un partit que, si m'ho preguntes a principi de temporada, jo et diré partit del municipal contra el Poblense, equip que en principi ha de jugar, per context i tot, s'ha de jugar el play-out, aquestes places altes del descens, aquest intentar salvar-se, i t'hagués dit, victòria 2-0, fàcil i cap a casa. Ara et dic, hòstia, no et diré que tingui por, però és que aquesta gent fora de casa suma punts també. No és l'Andratx que a casa guanya punts. Fins ara portem 9 partits jugats i anirem a repassar, si et sembla, els seus partits. Els últims 2 fora de casa ja m'ho dius tot. Doncs van començar la Lliga contra l'Espanyol B, mira el partit que tu deies, Poblense Espanyol B, van guanyar 1-0, després van perdre a Vidreres contra el Girona B, 1-0, són resultats molt curts. Després van empatar amb l'Olot, 0-0, fins aquí es confirmava una mica aquesta visió que teníem d'equip que patirà per la permanència. Típic equip balear que patirà per salvar-se. Andratx 2.0, precisament següent partit contra l'Andratx i guanyen 1-3. Al camp de l'Andratx. Aquí per mi ve el primer... Camp de l'Andratx, que hi ha equips forts de la categoria. El Sant Andreu i el Barça empalmat allà. Empalmat allà, exacte. Després guanyen el Sant Andreu, també el Sant Andreu ja, que es veia un equip, a la jornada 5 es veia un equip que no era el mateix equip que l'any passat. Sant Andreu patirà enguany. Després contra l'Alcoià, a casa de l'Alcoià 0-0, guanyen 3-2 contra el Castelló B, partit normal contra el Castelló B, de molts gols. Empaten 2-2 contra el Barça Atlètic al Johan. I després ja guanyen 1-0 contra el Barbastre. Com ho has dit tu, un equip que fot pocs gols, que també encaixa poc. No sé en com es dibuixa aquest Poblense. Pels pocs gols... Un equip que ha perdut només un partit de Lliga, Contra el Girona. Contra el Girona B. Sí. Ha perdut menys que nosaltres, de fet. Per això. Nosaltres hem guanyat 6, hem perdut 3. No hem empatat. Aquí som al·lèrgics als empats. Ja ens arribarà, suposo. Suposo que algun empat tindrem. Però ara mateix no estem empatant. No sé com s'acaba de dibuixar aquest Poblense, no sé si em fot... A veure, jo me puc imaginar que em fot 5 darrere, a jutjar pels pocs gols, però és que també, o sigui, marca gols, o sigui, no és allò que és un equip que... Bueno, 11 golets. Sí, però té partits de que em fot 3 o que em fot 2, no és allò d'unocerismo, saps? A veure si hem d'estar pendents d'algun jugador així que tingui unes estadístiques una mica més... Sí, estigues... Tenen un tio que em sembla que porta 5 o 6 gols, si no m'equivoco. Potser m'equivoco, no en tinc ni idea. En tot cas, jo crec que s'ha partit, com vas dir tu, el cercle central de pretendents, partit que costarà... Ara mateix tenen també el registre golejador molt dividit. Tenen un paio, Aitor Pons, que porta 2 gols, Andrés García, que porta 2 gols, i després tenen un que està registrat al Bishoker com a centrecampista. No sé si realment ho és, perquè en aquestes categories doncs, tampoc és... Sí, Xavi Jaime surt d'extrem dret, el Bishoker. Per això es diu Xes Fullana, aquest em sona, no sé de què, però el nom me sona, que porta 3 gols. Mira-li l'historial, aquest Xesc Fullana. I aquí som.
En tot cas, ara repassarem també la jornada ràpidament del que pot ser. Fullana, ex-nàstic, diu Pere Anguera. Doncs sí. Doncs sí, ex-nàstic, molt bé, tio. Ex-nàstic a la temporada Molt bé. 21-22, és que em sonava d'algú. Sí. I Sant Maresme aquí quan devia ser... Badalona Futur, Quina temporada és? 13-14. No, Llagostera. Això és Llagostera. Això és Llagostera, tu. Això és Llagostera. Collons. A veure, quants anys té? Ja... Deu tenir 30... 36. Hòstia, vale, vale, molt bé. Bueno, històric Home, del jugador- Balears, juga- diu. Sí. Sant- Sí, perquè jugador que l'any passat jugava a primera federació, Déu-n'hi-do, amb l'Ourense. Déu-n'hi-do. Bueno, doncs ja sabem què ens de podem esperar. fet, primera federació dels últims anys. Ourense, San Fernando, Cornellà, UCAM Múrcia, Gimnàstic de Tarragona. Al final, jugador que té pinta de que ha anat a Mallorca a retirar-se. O a jugar bàsicament a prop de casa. Bueno, sí, però és un tio amb un historial de locos, Bueno, per exemple, temporada 19-20, a segona divisió amb el Ponferradina, Déu-n'hi-do, jugant fins a 8 partits. Déu-n'hi-do. Sí, no. Posarem ull a la Foscov, ull al senyor Fullana. Però bueno, s'ha de dir que ens va vindre un senyor que també condicionat pel partit, no per l'expulsió i tal, però va vindre un senyor que es deia Florin Andone, Sí, mític jugador d'Hombres BBVA, que BBVA Jo no sé si i Brighton a la Premier, jo no sé si el vaig veure, la veritat no... No, jo tampoc. Diu el senyor Pere Anguera, peu exquisit més que els meus. Bueno, i més que segurament els tots de nosaltres. No passa res. En tot cas... No sé, tampoc li llaparé els peus. No sé, no vull saber quin gust tenen els peus del senyor Xesc, Fullana es diu? Sí, Sí. Xesc. En tot cas, jo si he de dir una porra, jo et dic que serà... Anem a confiar en la victòria. Anem a confiar en un 2-1, 0, no? Seguint una mica el... No crec que n'hi fotem 4, precisament. No, però jo veig, sincerament, amb l'estadi apretant, també costarà arreplegar gent a 2:45 Sí, hi ha molta gent amb ressaca, també ja ho vam veure aquest partit Hi passat. haurà gent d'empalmar. Jo vindré personalment de fotre'm uns callos. Ja ho he dit. Jo saps d'on vindré? D'on? De Londres. Hòstia, quasi m'emporto la bandera. Si no t'emportis, tio. Que està Moca't en directe, no? Està xinada, també. Mira. Aquí ja no surto. Aquí ja no surt. Jo vindré de Londres. Ho ha sentit tothom. Bueno, No passa res. El tema és que no et vegin. Mm. Bueno, puc fer un canvi d'escena, però no passa res. En tot cas, jo crec que serà partit complicat, partit de bretadents. S'ha de dir, jo vindré de Londres, i si arribo, perquè m'arriba el vol al Prat a les 9:20, s'ha de dir que no facturo, així que jo compto arribar i sortir escopatejat cap a Reus. Vull pensar que arribaré al partit, una mica amb l'aigua al coll, però arribaré. Vull pensar. Sí, ves traient classificació i tal, que repassarem també la Mirem a repassar jornada. algo que no agrada a la plantilla, que és la classificació. Bueno, que s'espavilin. Però a mi sí, ara mateix sí que m'agrada, i m'agrada molt. Tenen el mejor portero, Ojo, que avisó que Sí. Sur, joder, destacado el porter. Clar, Potser és per perquè és el menys si és poc golejat. Però Sí, bueno, sí. nosaltres tenim un senyor que es diu Fernando Pacheco. Que per Fernando, ojalà. Es diu Fernando? A veure, jo estic molt content amb l'Alberto Pacheco, però Això. ojalà tinguéssim a Fernando Pacheco també. No es diu... Alberto Pacheco es diu, no? Alberto Pacheco és el nostre. Perdó, m'he liat. Fernando Pacheco és mític porter de Sí. Alavés espanyol últimes temporades. Alberto Pacheco es diu. Diria que sí. Álvaro. Per cert, senyor Álvaro Pacheco, Va. que va... Si Batisme va tenir el seu meme en Margrau, jo el direm Álvaro Pacheco, perquè Álvaro Pacheco va ser alumne de mon pare, quan feia segon de l'ESO. En tot cas, serà partit complicat. La gent li costa aixecar-se, ja ho vam veure el partit contra el Balears, que a les 12 i teníem 1.730 persones a l'estadi. Tot i que teníem tancament de grada, però jo entenc que al matí de diumenge, que sou més fiesteros... Us coneixem. Anava a fer un exemple, però em sap greu mencionar-lo, aquesta persona al programa. Sou més fiesteros que Roberto Torres. Es deia Roberto Torres, no? El del Nàstic, que va venir de l'Osasuna, que va durar un any, l'any passat. Sou més fiesteros que Roberto Torres. Us agrada més Solde que... Sí. En tot cas, anem a repassar els partits d'aquesta setmana, Sergi. Doncs tenim a la jornada 10 del grup 3 de la segona federació. Comencem amb l'únic partit que es disputarà el dissabte a les 4 de la tarda, Castelló B, Espanyol B, duel de filials, i comencem la jornada del diumenge a les
L'obrim nosaltres. Sí, l'obrim nosaltres a 2:15 del matí. Reus Futbol Club Redis Polència, a les 12, pràcticament jornada unificada amb molts equips. Sant Andreu, Societat Deportiva Ibiza, València Mestalla, Andratx, Barbastro, Terrassa, Olot, Porreres, Atlètic Balears, Girona B, a les 5, Alcoià, Atlètic Lleida, i a les 6 de la tarda, tancant la jornada, Barça Atlètic Torrent. Torna a ficar dalt, fer una breu repassada porra del que pensem. Castelló B, Espanyol B, jo crec que el Castelló empatarà, guanyarà. Reus, Jo crec que el Castelló B guanyarà a casa. Sant Andreu, Eivissa. Jo crec que el Sant Andreu guanyarà, pel fet que juga a casa i l'Eivissa està bastant malament. Sí, però resultat justet. Sí, no m'espero un 4-0. València Mestalla, Andratx. Al camp del Aquí València... li dono el 2, a la quiniela. Jo li dono un empat, Empat? No, jo li dono Barbastre-Terrassa, jo crec que el Barbastre a casa seva aquí traurà... un empat. Una victòria. Olot a casa contra el Porreres. Guanyarà. Olot. Jo crec que guanya l'Olot. I el que per mi és el partit de la jornada, sincerament, juntament amb el nostre, Atlètic Balears, Girona B. Jo crec que aquí guanya l'Atlètic Balears. Sí, casa seva s'ha de fer fort. A més, el Girona B d'empatar contra el Barça Atlètic, partit que ens va anar sincerament molt bé que s'empatés. Sí. Perquè... Girona B, que també, revelació no és tan revelació. Revelació ni del pal. És la sí, però vull dir que pugen també de tercera federació. Al final, un equip que també puja... que és l'únic equip amb nosaltres que del nostre grup de l'any passat que no puja als despatxos, perquè l'altre equip no hauria de ser-hi en aquesta categoria. Que parlarem és el següent partit, no? Alcoià, Atlètic Lleida. Que, resultat, Atlètic Balears, Girona B, tu què has dit? Jo crec que guanyarà el Balears. No m'espero un 3-0, però sí que els veig amb fam de guanyar. El Colà... El Colà? El Cuià... Ja barrejo, ja em faig gran. Em faig gran, El Cuià Marranos. Atlètic Marranos. El Cuià Marracos, el patètic Marranos. Podem fer encara més ofensiu el nom si ens ho plantegem. Sí. Jo aquí, a veure, l'Atlètic Lleida va guanyar el Barça, però està malament. Va perdre un 2-4 contra el Castelló B, victòria que jo celebro des d'aquí molt equivocar-me amb el que era la meva predicció del Castelló fora de casa. I jo aquí crec que l'Alcoiano un puntet el rascarà. No sé si la victòria o l'empat, però crec que l'Alcoiano puntuarà. I Barça Atlètic a casa contra el Torrent que jo per mi veurem un Torrent diferent al de l'any passat, un Torrent que, donada la categoria, lluitarà per salvar-se. Jo crec que el Barça Atlètic a casa seva guanyarà. Doncs dit això, anem a fer un breu repàs de la classificació prèvia a la jornada 10. Reus Futbol Club Redis, que lidera aquesta segona federació grup 3 amb 18 punts. El segueixen en posicions de play-off Poblense, Barça Atlètic, Girona B, Atlètic Balears. Mitja taula per Castelló B, Espanyol B, Sant Andreu, Andratx, Barbastro, Olot i Terrassa. En posició de play-out tenim l'Alcoià. I per últim, ocupant les posicions de descens a tercera federació, tenim el Porreres, l'Atlètic Lleida, la Societat Deportiva Ibiza, el Torrent i el València Mestalla. S'ha de dir que més o menys sí que per mi hi ha sorpresa, sobretot en els dos de dalt. Inclús el Girona B, jo no m'esperava el Girona B estant a play-off, per molt de l'equip. Per mi hi ha coses més sorprenents, com aquest Castelló B, que està molt amunt, o aquest Girona, Poblense o nosaltres. També hi ha per mi la sorpresa negativa de l'Alcoià en llocs de play-out, però el descens, dels 5 que hi ha, posa'm-lo un moment, dels 5 que hi ha, que són Porreres, Torrent, Atlètic Lleida, València Mestalla i l'Eivissa, s'ha de dir que per mi el Porreres, Atlètic Lleida i Eivissa, si em dius a principi de temporada estaran en descens, no m'hagués semblat estrany. Me sorprèn més el Torrent o el València Mestalla, en especial l'últim, el València Mestalla, que està coer, jo m'esperava que seria equip de playoff, sincerament. I el Torrent jo no m'esperava fent playoff, però sí que una mitja taula me l'esperava. Tot i així és molt aviat per treure conclusions. Ara mateix tu estàs veient que he tallat la pantalla en la 7ª posició. I et preguntaràs, per què? Per què? Doncs perquè hi ha un apunt l'altre dia que vaig veure per Twitter que em sembla molt interessant i que això dona per tot un programa de la remuntada, que és la lliga de filials que passa entre la primera federació, segona federació i també part de la tercera federació. Sí, l'any passat ja en teníem 3, Per això, què ens trobem amb Reus Futbol Club Redis i Poblera liderant la categoria, en primer i segon lloc, i després el segueixen Barça Atlètic, Girona B, 2 filials, Atlètic Balears, que està pel mig del meollo, i després hi ha Castelló B, Espanyol B, 2 filials més.
I si tires I més ja baix, haurien de trobes baixar, el també València ja últim. trobem el València, però que en principi el València també és un equip que a priori nosaltres dos el posàvem a playoff. Sí, sí. Tu no, tu ficaves O sigui- l'Espanyol, jo ficava el València. Aquí, doncs, bueno, tindries raó tu. A tot això... S'hauria ja ho vam d'obrir dir el l'últim meló programa. perquè Ja ho vam dir la l'últim diferència de pressupost aquí entre els equips, programa. Jo crec que el Barça B... al final si nosaltres dos, jo crec que Poblera i Reus érem dels que tenien menys pressupost Sí. i dels que tenim menys pressupost i ens segueixen autèntics monstres com són Barça Atlètic, que és un monstre, Girona B, que també, al final, vulguis o no, és el Girona, però escolta, que tenen a Etihad darrere, i Castelló i Espanyol B, Espanyol, que és... Castelló per mi té una Sí. mica més de mèrit, perquè els hi han tret l'entrenador, perquè l'entrenador del I Castelló juguen molt bé, Castelló Sí, B. almenys el partit de casa seva a mi em van agradar molt. Però al final és un debat que vull deixar per un altre dia Sí. i que buscaré informació Saps a qui també. m'agradaria fer-li aquesta pregunta? Aquí. El Marc Carrasco. No, crec que no li han preguntat mai el tema filials, almenys que sàpiga, però crec que seria una pregunta molt, molt xula perquè respongués el Marc Carrasco. Però quan s'acabi la temporada, perquè jo crec Sí. que ara mateix li preguntes a Marc Carrasco què opines de l'Espanyol B i et diu Poblera. No. Li dius què opines del Castelló B, et diu Poblera. I fa bé. No, tu li, I fa bé. tu li preguntes, escolta Marc, on t'has comprat aquestes sabates? Poblera. és... Carinyo, què vols per sopar? Poblera. No, ara fora conyes, No, és broma. seguim amb aquesta filosofia. Per cert, Marc Carrasco, per tot Ens, aquest... ens estem creant una identitat Sí, sí. Que no té nom. Sí. I tornem a estar, jo em veig setmana rere setmana. I al final ens callen la boca. Al final, o sigui, és que mentre funcioni, mentre vagi funcionant i l'equip vagi així, tota la gent que opini d'una altra manera, és que al final l'opinió és lliure. Sí. I no hi ha algú que tingui la raó absoluta. Però de moment la raó la té Marc Carrasco. Absolutament. Jo, Sergi, podem anar deixant aquí. Podem anar deixant aquí. M'agradaria fer un últim apunt, un últim ja callo. Raúl Melo, que jo personalment el vaig matar abans de començar la temporada. Jo també. Al final, No tinc res més a dir. exacte. Des d'aquí, un aplaudiment. El partit que fa de Copa del Rei contra l'Europa crec que és un partit que no l'he vist fer en sa vida jugant al Reus. Al final, la plantilla està jugant d'una forma espectacular, però vull fer aquesta menció especial, bàsicament, perquè jo reconeix amb tota la... Ens vam equivocar, ja està, no passa res. Ens vam equivocar, o més que res, ens està demostrant que és un tros de jugador Sí. i que té un lloc en aquesta plantilla, però vamos, com el que més, i se l'està mereixent. I que si està... I que si algú va pensar que no, va ser el dia de Copa del Rei, que va tindre un dia de sort Contra el Balears. contra el Balears, I que els minuts del partit anterior contra l'Alcoyà també ho fa bé. Que segueixi amb aquest nivell, perquè si has de seguir amb aquest nivell, no em fa por que Andy Larcón estigui lesionat. ara mateix. Requesens i Pol Fernández no cal que en parlem, perquè bueno, ja aquí Lo de festa. Requesens. Lo de Pol Fernández és una locura. Bueno, Senyors. ara aquests sí que els llepem els peus, Sí, quasi. que els peus i el que vulguin. A qui li lleparies els peus abans? Lluís Requesens o... Quina forma d'acabar el programa. Sergi, despedeix, home, que és el teu. Doncs res, moltes gràcies per ser aquí. Ens hem fixat que avui, ostres, avui, no sé si pel cercle central o què, però hem tingut una acollida bastant més gran, que normalment als directes no tenim tanta gent mirant-nos. Sol ser més en Spotify i després en YouTube, en diferit, però... Moltes gràcies. Moltes gràcies per ser-hi, per perdre el temps d'aquesta... Home, no. veient aquesta brossa televisiva, o de Twitch. I no res, amb moltes ganes de veure'ns tots un altre cop animant el nostre equip aquest cap de setmana a l'estadi. Ens veiem, senyors. Que acabis de passar un bon aniversari també. Moltes gràcies. Ens veiem I no res. la setmana que ve en directe i espero que aviat a l'On Tour d'Ibiza, que llàstima que no hi seràs, Jo no hi seré. però On Tour d'Ibiza. Per cert, a l'On Tour de l'Alcoyano, mireu-vos-el fins al final, que val la pena. Hi ha algú que té alguna cosa a dir-vos. Adéu-siau, senyors. Adéu-siau.